No hi ha data encara perquè el Parlament Britànic voti l'acord pel Brexit aconseguit per Theresa May amb la Unió Europea, després que la primera ministra ha posposat avui la votació, que molt previsiblement hauria perdut. May ha hagut de fer front de nou una més que tensa sessió a la Cambra dels Comuns. Alguns han demanat la seva retirada i altres un segon referèndum. La frontera amb Irlanda del Nord i la permanència en la Unió Duanera són els punts més crítics. El vot podria ser el 21 de gener, però la data límit és el 28 de març del 2019, un dia abans del dia previst per al Brexit. La Unió Europea ha convocat una nova reunió sobre el Brexit per dijous. Segons el president del Consell Europeu, Donald Tusk, no es renegociarà l'acord, però diu que estan disposats a discutir com facilitar la ratificació. Honourable friend, we are going to discuss with the European Union. Ara discutirem amb la Unió Europea els nostres requisits i fins que aquestes converses no hagin començat, no serà possible determinar quant de temps necessitarem. El 21 de gener està dins de la legalitat que ha passat aquest Parlament. Jo vull fer feina en la major velocitat i urgència possible. Necessitem entrar de nou a les negociacions. Fins aleshores no podrem donar una data. And until we have done that, it is not possible to give a date.